Jo per Iniesta he fet una cosa que no he fet per ningú. Fa 10 anys, Exclusiva. un estiu, vaig anar amb la meva família a Fuentealbilla. Heu de tenir en compte que jo estava molt emocionat perquè estava trepitjant com Terra Santa. Era molt característic que es veia gent amb motxilles o bandoleres creuades donant voltes per la plaça del poble. Els avis del poble allà mirant-nos, que s'ho estaven passant de muerte allà. Iniesta viu al carrer Andrés Iniesta. A casa seva, a una paret, posa calle Andrés Iniesta. Veure a una persona demostrant tal barcelonisme a colors blaugranes, veure això enmig d'Albacete és emocionant. Hi ha un problema. Iniesta, jugant a futbol, estèticament era increïble. Em dol molt dir això, però aquella casa feia mal als ulls. Tu saps aquell escut del Barça allà, el color blau, que no queda bé, Iniesta, que allò no és maco. Jo admiro Iniesta, però jo no puc admirar aquella perquè ells s'ho maneguen, es creuen que per tenir diners ja ho saben tot i no. Més minimalista que s'ha costat guai, tio. Sí.